En general, vol dir, jo crec que han baixat notablement els preus, però un 30% sobre les dades, evidentment el que passa és que s'ha de ser conscient que havent baixat els preus, si no hi ha un sistema financer fluid i a més es demanen unes condicions extraordinàries als compradors, això fa que el mercat estigui difícil. No hi ha únicament per preu, essencial, sinó per les condicions turístiques. Entenc que hi ha una part que no baixarà més el sistema, que no hauria de deixar, que hi ha baixat. Això ho té vostè, jo soc incapaç de preveure si baixaran més els preus. Sembla que han baixat. Em sembla que han baixat raonablement, però no sé si baixaran més. La quantitat d'estoc que encara queda i davant la poca demanda o la poca possibilitat de comprar-lo, sembla que seria normal que féssim una mica més. En aquests moments no tinc cap dada per dir que seguirem baixant. I una pregunta per tots dos. Creuen que hi ha manca de credibilitat de les entitats financeres en el sentit que han donat acords i encara tots dos parlen de que s'ha de pressionar perquè hi hagi finançament? Això és indubtable. Jo crec que les entitats financeres estan passant un moment molt peculiar, segurament per dues raons. Una, perquè qui hauria de marcar amb més claretat les condicions en què s'han de moure els hi marca. Però segon, també perquè hi ha una part de les entitats financeres que estan pràcticament fent una anàlisi interna amb processos de fusions, d'unificacions, etc. I llavors els hi costa molt més, ser conscient del que passa més enllà de les seves fronteres. Bé, jo assumeix que fins ara no no